celler de Calateta de l'Hotel Duran de Figueres, al mateix lloc on un bon dia van compartir taula Salvador Dalí, Antoni Pitxot i Amanda Lear, s'han donat detalls de l'espectacle del desè aniversari del Festival Acústica Salvador Dalí Canta. Serà una combinació de música, poesia i dansa amb les veus d'una desena de grans artistes, amb la música de Pascal Comelada com a nexe d'unió. El Pascal, com us he explicat, té com hi ha una experiència a treballar amb actors o a treballar amb cantants que sobre textos que no estan fets per ser una cançó, a partir d'aquí doncs es produeixi una cançó que alguna pot ser una part recitada, l'estrofa cantada, una altra pot ser tota cançó, una altra pot ser només recitat. I el punt per ser coherent, diguéssim, és com si fossis un concert meu, amb el meu repertori, però a cada tema surt una veu. El que estem buscant és que siguin 90 minuts intensos de cançons, vídeos, recitats, dansa, amb un ambient superdelineat i que d'alguna manera a l'espectador que vingui ja es trobi en un espectacle d'inici a fi i que no podrà veure mai més, no? Que aquesta és la gràcia que té el Salvador Dalí Canta. Pascal Comelada ha dit que sent una major atracció pels textos i les pintures del Dalí més jove. Per nosaltres d'aquí, d'aquesta zona del nord de Catalunya, que sigui Rosselló o l'Empordà, és clar que és una persona, un personatge tan important del final del segle XX i fins ara, clar, que fa part de la nostra vida, no? Que sigui a Perpinyà o a Figueres o a Serret, a casa meva, a part d'això hi ha coses de la seva vida, de la seva obra, que sí, m'interessen molt, molt, i altres que no. Textos de la seva joventut, sí. S'havia editat per potser 15 o 20 anys un llibre que es diu L'alliberament del Guits, i en aquest llibre hi ha coses que sí, m'agraden molt. Com a exemples, Estrella Morente actuarà amb el seu guitarrista per cantar un poema de García Lorca dedicat a Dalí. Pau Riba reversionarà una de Liniana Flor. Love of Lesbian faran amb Menjo a Gala i Amaral donaran vida a un poema dedicat a la Lídia de Cadaqués. Amanda Lear i Alice Cooper hi intervindran a través de vídeos enregistrats especialment per al recital. The gaze of my lovely gala. Smell of wine dregs, like the epithelial tissue of my lovely gala. L'espai del concert serà 100% delineat, amb un disseny de llum i so que aprofitarà els elements surrealistes de la plaça Gala Dalí. Els artistes sortiran d'entre el públic. Els assistents gaudiran d'una degustació gratuïta de vins de la denominació d'origen Empordà.